Bueno, jo gràcies al net segurament estic aquí. Però el detonant va ser el fet, quan vaig començar a estudiar allà, va sortir l'oportunitat de poder anar a Londres, a ajudar a la gent de Jospers a través del TED. Aquesta gent de Jospers estaven buscant algú per obrir aquí a Singapur. M'ho van oferir a mi, vaig venir, al cap d'un any i mig vaig deixar on estava, vam obrir el foc. Bueno, va venir el Nando a fer unes xerrades a la universitat. Va venir a sopar al restaurant on era, li va agradar molt i va dir, bueno, per què no fem alguna cosa junts? I vam començar amb el projecte del foc fa 5 anys. Dintre de molt poquet començaré una altra feina de xef executiu amb una empresa que es diu SATS, que és el que fa el 80% del catering de les aerolínies a l'aeroport de Changi, aquí a Singapur, i seré el responsable de portar els VIP lounges de l'aeroport. Primer de tot, en donar-me la formació, la titulació, que suposo que te la guanyes, no? O sigui, jo conec molta gent, són molt bons cuiners, però no els puc portar i no poden venir a treballar aquí perquè no tenen titulació. I el govern d'aquest país el que et demana és titulació. La gent necessita una mica més de formació i experiència. Jo crec que el CET en aquest aspecte ho fan molt bé perquè donen l'oportunitat de fer les pràctiques a fora, en restaurants molt bons. D'aquí 5 anys segurament encara em veig aquí, potser. Però encara una mica més estabilitzat, amb la feina nova, no? Tinc aquell gossanillo de començar alguna cosa nou, a veure què puc aportar, però sobretot de què puc aprendre.